L'aigua és una matèria primera essencial tant per la indústria com per la ramaderia i l'agricultura. Molts productes finals en contenen, però sovint se'n fa servir molta més durant el procés de fabricació i transport. Som conscients de l'aigua que consumim? L'empremta hídrica representa la quantitat total d'aigua que consumim o degradem per l'obtenció d'un producte o servei, com poden ser una poma, un texà o un automòbil, per exemple. El consum directe és tota l'aigua necessària durant el procés de fabricació i el consum indirecte és tot el que envolta el producte principal. Si hi ha un embolcall, si necessitem un transport, tot això també necessita aigua i és el que diem consum indirecte. Posem-ne un exemple. Per produir 1 quilo de carn de vedella es necessiten aproximadament 15.000 litres d'aigua. S'hi suma la que beu l'animal, la que va fer créixer les herbes que el van alimentar, la que es va utilitzar a l'escorxador, la que va servir per refrigerar-la i així fins a arribar al nostre plat. Per produir 1 quilo de pollastre calen 4.000 litres d'aigua, per un d'arròs 2.500, per un de pomes 800 i per obtenir 1 litre de cervesa necessitem 300 litres d'aigua. Però també s'utilitzen uns 2.000 litres per fabricar 1 quilo de paper, o fins a 3.000 per uns pantalons texans. Prenem com a exemple l'empremta hídrica d'una persona. Un ciutadà que visqui a Barcelona consumeix uns 100 litres al dia. Això, de fet, és el consum dit domèstic. És l'aigua que utilitzem per beure, dutxar-nos, rentar els plats, però és l'aigua que necessitem pel nostre dia a dia? Doncs no tota. De fet, els estudis mostren que aquesta aigua que acabo d'esmentar representa només l'1%. Així doncs, el consum d'aigua per persona pot arribar als 6.700 litres diaris. Aquesta xifra se situa molt per sobre dels 2 o 3 litres que podem beure al cap del dia. I és que l'aigua és molt present en el nostre dia a dia, encara que sigui invisible als nostres ulls.